En aquest vídeo parlarem de la recollida d'orina de 24 hores, acidificada i en foscor. Aquestes condicions són necessàries per a la determinació d'oxalat i àcid indolacètic. És molt important les recomanacions. Us donaran un envàs marró per la recollida, les instruccions de recollida i un llistat d'aliments que no et podreu menjar els 3 dies abans de l'inici de la prova. Aquest és el recipient que us donaran en el centre. En el seu interior hi trobareu un got, que és on anireu recollint tota l'orina. I un flascó que conté àcid clorhídric. Tracteu-lo amb precaució. El dia que heu de recollir l'orina, posem a les 7 del matí, us lleveu i urineu al vàter. Aquesta orina primera no s'ha de recollir. Anoteu l'hora, les 7 del matí, i a partir d'aquí heu d'anar guardant totes les orines. Heu d'orinar en el recipient blanc i abocar-ho en el marró. Aquesta serà la primera micció. A continuació, agafareu el flascó d'àcid clorhídric amb precaució i abocareu el contingut de tot el flascó en aquesta primera orina. A continuació, podeu llençar aquest flascó i tapar bé el pot. L'haureu de guardar en un lloc fresc i fosc, principalment a la nevera. A continuació, anireu recollint l'orina directament en el got i tirant-la en el pot durant tot el dia i tota la nit, fins a les 7 del matí de l'endemà, en què orinareu per darrer cop, l'abocareu en el pot marró . Tapareu bé l'envàs i el portareu en el vostre centre de salut a l'hora que tingueu programada la prova.